Hola, benvingudes i benvinguts a Xuxines Català Fàcil. Jo sóc Glòria Seguí Ferrer, mestra de català, i en aquest vídeo treballarem una presentació fàcil i senzilla. Recordeu que la part escrita de tot el que vaig publicant o incorporant en aquests vídeos sortirà en el compte d'Instagram, a Xuxines Català Fàcil. Llavors, anem a començar. Com us he dit, serà una presentació fàcil i breu que jo us recomano que l'aneu practicant quantes més vegades millor. Jo em dic Glòria o jo sóc la Glòria. Jo sóc de Menorca. Jo visc a Barcelona. Jo tinc 43 anys. Jo treballo de mestre de català o jo sóc mestre de català. Ara us animo a que repetiu aquestes frases en veu alta, intentant escoltar molt bé els sons i a on jo he dit les meves dades, poseu-hi les vostres. Ja em compartireu i ja em direu com us ha anat. Així que no us oblideu de donar-li un like al vídeo i de subscriviu-vos i, si cal, compartir-ho amb persones que sabeu que els hi pugui interessar aprendre català. Gràcies, adeu!